Dibuixa monedes de simetria aquí. El model d'organització escolar és qüestionat perquè l'agrupament tradicional dels alumnes no sempre respon a les necessitats reals ni s'adequa de forma convenient al seu ritme maduratiu. Per això, l'escola Font d'en Fargues, de Barcelona, des de fa anys agrupa els seus alumnes de manera flexible, atenent no únicament a la seva edat cronològica, sinó a d'altres variables que intervenen decisivament en el procés maduratiu del nen i en l'aprenentatge. L'alternativa que proposa l'equip de mestres del centre Font d'en Fargues al funcionament de l'escola graduada tradicional és una escola no graduada, organitzada en cicles i intercicles, que possibilita d'aquesta manera un model d'organització escolar que consisteix en agrupar els alumnes flexiblement, atenent tant al seu progrés maduratiu com al seu ritme d'aprenentatge i així mateix com a la seva edat cronològica. Aquesta proposta, doncs, facilita que cada nen i cada nena assoleixi els continguts segons el seu ritme evolutiu. Per tal de familiaritzar els alumnes en la dinàmica dels agrupaments flexibles, durant l'educació infantil, a 3 i 4 anys, s'afavoreixen les activitats organitzades per racons i tallers on els mateixos alumnes s'agrupen per afinitats o pels seus propis interessos. A partir dels 5 anys comença l'agrupament per les àrees de llengua i matemàtiques. L'agrupament flexible comporta el treball d'uns hàbits. Un dels hàbits més importants per l'agrupament flexible és l'hàbit de saber moure's, d'alguna manera, pels diferents passadissos de l'escola, perquè les entrades i les sortides han d'estar de manera molt organitzades. Els nens ja, des de molt petits, és a dir, des del P5, que és quan comença l'agrupament flexible, aprenen aquest hàbit de saber no tan sols moure's pels passadissos, sinó també el fet de saber esperar l'entrada i la sortida dels seus companys de les aules. Bé, hora de llengua, qualsevol agrupament? Vinga. Molt bé. Avui treballarem la construcció de frases. Al cicle inicial hi ha dos grups. Un grup és un grup nombrós i l'altre un grup menys nombrós. El grup més nombrós està construint frases a partir de dues paraules que alhora aquestes dues paraules formaran una frase i aquesta frase anirà canviant el seu gènere. Maria. A la muntanya hi ha una castanya. A la muntanya hi ha una castanya. Molt bé, te la van escriure? Els alumnes que formen part del grup més nombrós practiquen la construcció de frases observant les modificacions que provoca la variació en el nombre d'un element de la frase. Ella escriu això. Jo canviaré castanya per castanyes. Gràcies. He canviat castanyes. Guillem. A la muntanya trobem castanyes. Molt bé. Sobre d'aquestes. Molt bé. El grup menys nombrós, la construcció de frases és vista des d'una altra òptica, és a dir, utilitzant la paraula, buscant el cartronet que identifiqui la paraula i amb aquesta paraula, junt amb una altra paraula, també buscada amb el cartronet i la paraula, construirem una frase. Mentrestant, en el grup menys nombrós, l'objectiu és arribar a la construcció de frases començant per exercicis més manipulatius que provoquin l'observació, l'associació i, en definitiva, la identificació dels elements que composen una frase. A la classe de matemàtiques de geometria veiem tres grups. Un grup més nombrós, un grup menys nombrós i un grup reduït. El concepte a treballar és el mateix, la simetria, però la metodologia a emprar en cada un dels tres grups és totalment diferent. Bé, doncs, són les 9, com cada dia, anem a fer mates cadascú al seu grup.
Veiem com els alumnes de quart treballen un mateix concepte repartits en tres grups maduratius diferents. Seguim amb el treball de simetria d'ahir? Sí. Recordeu que vam estar comentant que avui portaríem un material nou, un mirall, que quedi sempre perpendicular al pla, eh? Molt bé. I ara canviem. En el primer grup, els alumnes ja han assolit un clar domini del concepte de simetria, la qual cosa els permet realitzar exercicis col·lectius i individuals més complexos. Es tracta d'aprofundir i ampliar els coneixements. Dues parts completament iguals. Bé, què serà aquesta línia? Què és el que ens està fent? A veure. En el segon grup, els alumnes estan encara en la fase de comprensió del concepte de simetria. I, per tant, l'objectiu és la consolidació d'aquest concepte mitjançant la programació d'activitats manipulatives que ho facilitin. Partint de les variables, com són el progrés maduratiu, l'aprenentatge i l'edat cronològica del nen i de la nena, es passen unes proves que, un cop avaluades per l'equip de mestres i els tutors de cada nivell, es van formant els grups en els cicles. Aquests grups són revisables al llarg de tot el curs. El veus bé? Sí, oi? Finalment, el grup menys nombrós comença a descobrir què és la simetria experimentant amb el seu propi cos. En definitiva, l'agrupació flexible afavoreix la motivació per aprendre i respecta el ritme d'aprenentatge dels alumnes.